Déu us guard, una setmana més tinc l'oportunitat de posar-me en contacte amb vosaltres per mitjà d'aquest vídeo. Avui, en aquest diumenge, per voluntat del Papa Francesc, se celebra la jornada sobre la paraula. És un dia en què som convidats a adonar-nos del que significa la paraula de Déu en la nostra vida. Paraula sempre significa algú que ens comunica alguna cosa, i aquesta comunicació necessita una resposta. La paraula de Déu significa que Déu, per mitjà dels profetes, ens ha anat parlant en l'Antic Testament. I a l'arribar a la plenitud dels temps, en el moment en què Jesús va néixer, aleshores és la mateixa paraula que s'ha fet carn. Ara i avui, en aquest diumenge, és un moment perquè tots nosaltres tornem a considerar la importància que té l'Antic i el Nou Testament en la nostra vida. Fa pocs dies celebràvem la Setmana d'Unitat, de la pregària, més ben dit, per la unitat dels cristians. Un dels fets que ens uneixen a tots aquells que ens professem cristians és que ens alimentem de la mateixa paraula de Déu. Hem d'aprendre en aquest temps ecumènic dels nostres germans de tradició evangèlica que dediquen molt de temps a llegir, a contemplar i a estudiar la paraula. Potser nosaltres, els catòlics, durant algun temps això ho hem oblidat. Cal donar gràcies al Concili Vaticà II i a la reforma litúrgica que ens va tornar a posar la paraula de Déu al nostre abast. Les lectures que fem en les Eucaristies de la paraula de Déu d'una manera abundant, 3 lectures al diumenge. El fet de que aquesta paraula de Déu sigui pronunciada i proclamada amb el nostre mateix idioma ens la fa molt més assequible. Ara, la paraula de Déu no és tan sols per ser coneguda, sinó la paraula de Déu és perquè certament ens ajudi a tots nosaltres al discerniment. Valgui aquí, doncs, aquest recordatori, diumenge de la paraula. Una de les maneres que ho podríem celebrar és rellegint les lectures que aquest diumenge l'Església ens proposa. I aquest diumenge l'Església ens proposa anar continuant llegint el primer capítol de l'Evangeli de Marc. Mireu, el diumenge passat escoltàvem les primeres paraules que Jesús va dir en l'Evangeli segons Sant Marc. Era el regne de Déu i ha arribat a l'hora, el regne de Déu és a prop vostre, convertiu-vos i creieu en l'Evangeli. Jesús s'expressava en la seva paraula. Ell és el regne de Déu. Avui l'evangelista Marc ens presenta qui és aquest Jesús i quins interrogants crea a les persones del seu voltant. L'Evangeli ens diu que és dissabte i Jesús a Cafarnaüm va a la sinagoga. Sembla només un detall cronològic, però reflexionem una estona sobre això. El dissabte era el dia en què els jueus, encara avui, els que professen la fe jueva, era el dia en què es trobaven en la sinagoga, era el dia en què ho celebraven en la intimitat de la família, era el dia de la gratuïtat en les relacions, no era el dia del treball, molt semblant al que és el nostre diumenge. La sinagoga, en temps de Jesús, era un lloc, permeteu-me que ho digui d'aquesta manera, no gens acadèmica, però una mica feia la funció del que feien els nostres antics mercats, encara els mercats en els pobles de pagès. Era el dia del mercat, era el dia en què la gent es trobava, més enllà d'anar a comprar, però era un dia de trobada. En la sinagoga era el dia en què el poble es trobava. I Jesús va a la sinagoga. I ho fa a Cafarnaüm. És la primera vegada que en l'Evangeli de Marc trobem aquest poble, Cafarnaüm, vora el llac de Galilea. Cafarnaüm serà el poble en què Jesús
viurà i que serà el centre de les seves activitats durant la seva primera etapa missionera o la seva primera etapa de vida pública, com està en Galilea. I què es feia a la sinagoga? Doncs bé, a la sinagoga es llegia la paraula de Déu i sempre la Bíblia, la llei o els profetes, i sempre hi havia algú que la comentava. Recordeu en l'Evangeli de Sant Lluc es diu que un dissabte Jesús va anar a la sinagoga de Natzaret i el van convidar que fos ell qui comentés la paraula de Déu. Aquí Marc se'ls diu que va anar dissabte a la sinagoga i que la gent s'estranyava de la seva manera d'ensenyar. Sembla que podem deduir que va passar exactament el mateix que havia passat a Natzaret. Es va llegir un fragment de la llei o dels profetes i li van demanar a Jesús que el comentés. I aleshores diu que la gent s'estranyava per la seva manera d'ensenyar, diferent de la dels mestres de la llei, ja que Jesús ensenyava amb autoritat. Què vol dir tot això? Mireu, cada vegada que llegeixo aquest fragment de l'Evangeli de Marc, jo mateix, doncs, em qüestiono la meva manera de fer i de ser. Aquestes mateixes paraules que us estic dient ara. Els que prediquem tenim la tentació, moltes vegades perquè no en sabem més, potser perquè no ens ho hem preparat, potser perquè no hi hem pensat massa, potser perquè volem enllestir aviat la feina, pel que sigui. Per poca emoció espiritual que vivim dins nostre, tenim la tentació que quan prediquem, doncs comentar la paraula de Déu doncs d'una forma monòtona, rutinària, dient doncs algunes coses comuns, fent algun moralisme, dient que ens hem de portar millor, que Jesús ens diu que hem de ser més bons, i d'alguna manera que tothom que ens escolta diu, sí, això ja ens ho han dit. En canvi, Jesús, quan parla a la sinagoga de Natzaret, doncs la gent queda sorpresa. Queda sorpresa perquè la seva predicació és totalment diferent de la que havien escoltat. En ell no hi ha llocs comuns, no hi ha rutina, no hi ha moralisme barat. Quan Jesús parla, es manifesta a ell mateix. I, sobretot, quan Jesús parla de la vivència i de la novetat de Déu, que sempre és nou. Per això s'estranyaven de quina manera ensenyava. No són antic, és un entusiasme que porta a caminar cap endavant. Molt important avui, que celebrem el diumenge de la paraula, doncs adonar-nos de tot això. I és per això que li diuen que ensenya amb autoritat. Quan parlem que Jesús ensenya amb autoritat, doncs no volem dir que Jesús ensenya amb un to autoritari o que s'imposi per la força. L'autoritat de Jesús és l'autoritat que desprèn ell mateix. Quan una persona d'una cosa en sap molt, en diem, és una autoritat en la seva matèria. Quan una persona doncs dona bons consells, diem, és que se l'ha d'escoltar perquè és una autoritat. Què vol dir que és una autoritat? Que allò que diu és realment el que viu, que allò que diu és allò que realment ell ha expressat, ell ha experimentat, que allò que diu realment serveix. No cal tenir cap càrrec important doncs, en la vida civil per ser una autoritat. No cal tenir poders punitius de poder imposar perquè sigui una autoritat. Hi ha persones ben senzilles, però que ens les escoltem perquè allò que diu ens interessa, ens sona a nou, ens parla amb autoritat. Jesús ens parla amb autoritat. Cada vegada que llegim a l'Evangeli hauríem de mirar de retrobar aquesta novetat que Jesús ens van dient. I aquesta autoritat que Jesús parla doncs, es manifesta també en la manera en què Jesús tracta els esperits impurs.
Quan se'ns diu que a la sinagoga hi havia un posseït, no cal que ara anem a buscar què vol dir això, els exorcismes, etc. Un posseït del dimoni vol dir un home o una dona doncs, que estan tots ells plens de mal. Són aquells que l'egoisme els tanca en si mateixos. Jesús ens treu a tots nosaltres aquest egoisme, però això ens resisteix i diem, escolta, aquesta paraula de Jesús és una paraula que posa en evidència doncs qui som nosaltres. Per això diu, ja sabem qui ets, que has vingut a destruir-nos. És la manera mesquina que tenim de dir no, la teva autoritat, la teva manera de fer i de ser ens diu que realment la nostra petitesa, mediocritat, no ho volem veure, no ens vulguis destruir, ja estem contents del que som. L'Evangeli acaba dient que tothom qui és aquest? Tothom s'estranyava, perquè doncs parlava d'una manera nova. Amics i amigues, que l'Evangeli que anem llegint cada diumenge, avui diumenge de la paraula, ens soni a tots com una manera i una manera de ser i de fer nou. Tot en Jesús és nou. En la nostra vida tot ha de ser novetat.